Molt bones, mallorquinistes, aquí a una nova entrega de Gent Mallorquinista. En aquesta ocasió farem una tertúlia, algo novedós en el canal. Com ja sabeu, si vos agrada la nostra feina, esteu convidats a subscriure-vos i a deixar comentaris a baix en el vídeo. I bé, vos pas a presentar aquí en els nostres participants d'avui. Aquí hi ha en Juanra, d'un mallorquinista més. Hi ha en Pep Lledó, de Berros, el jefe, Berro. Una eminència, Enhorabona. Però no m'ho convida, enhorabona. Un és que s'agraïment per part d'en Rival, també, de donar vos i gràcies. Tenim també en David Roig, col·laborador i escriptor de rcm.es. Molt bones. I bé, què tal heu viscut aquests dies? Anàveu encara en ressaca? Anàvem a dir, han rebenat encara. Emoció total, i és com que ara que batega molt. Sí, és una cosa molt especial. Troc que el que s'ha viscut aquest dia ha estat molt especial, ha estat molt preciós. I el subidon que han tingut, o l'Anco i jo personalment, ha estat bastant... Sí, la veritat és que... Jo crec que hi ha hagut com una sorpresa per molta gent, aquesta remuntada era molt difícil i bé, estem aquí un poc per analitzar el que ha estat la temporada, el que ens ve damunt i bé, si vols pares podem començar ja amb el que seria la tertúlia. Endavant. Bé, jo el primer que vos volia demanar és a veure quin ha estat el millor i el pitjor jugador del Mallorca baix el vostre punt de vista. Podem començar amb en Juanra, per exemple. Jo destacaria el millor jugador llevat tal vegada Salva Sevilla. Tal vegada Salva Sevilla, toca un jugador de la seva edat, s'ha convertit en el líder de l'equip, en mig del camp, ha sigut un home que ha sabut dirigir l'orquestra, marcar els tempos i, òbviament, la feina amb en Dani Rodríguez ha estat en mig del camp, mentre que en Marc Pedraza feia ens cobria les esquenes, en la qual jo destacaria molt en la sala de Sevilla. Ara bé, per la part del pitjor jugador, em sap greu dir-ne destacant de qualcun, però tal vegada diria un dels que millor han jugat, o que no han tingut l'oportunitat. En aquest cas, m'ha sabut molt de greu, però perquè per la referència se tenia de mal cara. I tu, Pep, per exemple? Bueno, el millor jugador, que és difícil ser dues coses, perquè han estat tot molt bons, de veritat. Però jo m'ha agradat moltíssim en Dani Rodríguez. Brinda, per favor. Dani és un punyetero crac. El cohete de Betanzo, li fa unes tortilles boníssimes, a més. Fenomenal, Dani Rodríguez, m'encanta. Salut, Dani, salut. En Salva Sevilla està fenomenal, també. Però igual d'un cop que el comer del Tibaixo, jo crec que en Dani tot l'any ha estat a un nivell altíssim, un motoret allà en un descamp, i m'ha sorprès molt, també no el coneixien tant. I tal. I bueno, sí, com diu Juanra, pues... pitjor jugador, jo crec que una temporada tan bona tampoc no se pot dir pitjor jugador, però jo igual se'm va anar molt aviat, però tenia moltes il·lusions amb en Carlos Castro, possiblement dels fitxatges estrella que tant esperàvem, i ara precisament fa un rato que parlava un poc del tema i que ni me'n recordava ja d'ell, no? Quina llei, se'm va passar com tan se'm va anar tan aviat i ha passat molt desapercebut, un poc de decepció, més que mal jugador, perquè realment hi va molt poc, no? Però sí que era un jugador que tenia moltes esperances. A part del golet aquest que va ficar... Sí, va fer molt gol allà, en el Wanda. Això quedarà, sí. Mega, sí, ara que diu dins del Wanda. Però des que han... No m'ha acabat guanyat allà. Sí, és vera. T'han guanyat en guany, eh? T'han guanyat en Wanda. Malament no sigui Salatit a Madrid. Sí, no? Bueno. Aquí també el present. Tot arribarà. Bé, en el meu cas intentaré anar un poc diferent, no? Perquè és vera que tant en Salva Sevilla com en Dani Rodríguez han estat espectaculars i que han destacat moltíssim. Però jo vull posar un vot a favor d'en Lago Juniors. En Lago Juniors és vera que el final de temporada que ha tingut, pels motius que sigui, no ha sigut potser el més potent, però la seva aportació golejadora, les assistències que ha donat, l'empaque que li dona a l'equip, crec que és molt important també. I des d'aquí moltes gràcies a en Lago Juniors per aquesta temporada.
En Dani Rodríguez ha anat de menys a més, però és veritat que al final ha estat bestial. Bestial. És un jugador que no crec que sigui en cap cas de segona divisió, sinó que crec que és un jugador de primera d'equip o com a mínim de 5-6 primers. El Manco en el futur. Dic que qüestió de 2-3 anys, no sé si m'ho fugirà o el que passarà. En quant a el pitjor, per un costat, en Valcarce no ha tingut molt de minuts, però és vera que no ha aportat. Era un jugador que venia a ser dels experts de la categoria i que tenien que donar molt. De fet, quan se va anunciar el fitxatge, jo vaig ser dels primers que estava molt content, però és vera que ha estat una decepció. I en Carlos Castro ha tingut minuts, però no els ha sabut aprofitar. I això també s'ha de dir, s'ha de dir. És vera que se n'ha anat després a Leche i tal, però a la primera part de la temporada ell va tenir minuts i no sé per quin motiu després va desaparèixer d'alineacions. I quan jugava de banca tampoc donava una gran aportació. Igual, per aquí vas. Jo, baix el meu punt de vista, el jugador que més m'ha agradat un guany ha estat en Raillo. Això també anava a dir jo. No només en Raillo, sinó en Valgen també. O sigui, està com una explosió, aquests dos centrals, brutal. Han tingut una sortada de tenir aquesta parella de centrals. Però bé, com que en Raillo va decidir quedar a segona B i tal, crec que ha fet una bona evolució, molt positiva. Ha estat a jefe, sí, jo. I crec que en defensa ha estat vital tenir aquest home. Després, bé, també opinc com vosaltres que hi ha hagut jugadors com per exemple en Valcarce, en Carlos Castro, en Russo, a lo millor no han tingut moltes oportunitats, tal vegada no se les han guanyades tampoc durant els entrenaments. Ja sabem com és en Vicente Moreno, que no va de bromes amb això. El jugador que millor entrena és el que juga. I ho ha demostrat inclús en Addon, que va estar ausent moltes jornades, inclús fora de la convocatòria, i en el final, poc a poc, és un lluitador nato, va estar a veure el jugar, ha aconseguit jugar el play-off inclús com a titular. Entonces, crec que ha quedat un poc clar el que és la nostra valoració. Jo, perdona que te digui, però jo en Russo el poc que he dit m'ha agradat molt. Per tant, no estic d'acord amb la teva opinió. Te trec una targeta, Això és el primer vídeo. La segona estarà 10 minuts fora de la tertúlia. Què és això que tens aquí? Què és això? Pots enfocar un poc així. Blanc i blau. Ja diria va de rico. Un amigo del mallorquinismo. M'he trobat això per aquí, per aquests estudis centrals. No sé què pinta això. No sé què... No ho sé. Però bueno, ja sabeu que si no estic d'acord amb qualque opinió, doncs targeta blava. Molt estaré. Targeta blava. Sí, això. O blanc i blau. O blanc i blau, sí. No sé, més familiar, no sé. Per què penseu que hi ha hagut tanta diferència entre l'equip o... que jugava com a visitant, que sortia fora de Son Mos, que era el mateix equip, que jugava, quan jugàvem dintre nostre, era com a dues cares. Jo no tinc ningú. Començarem per Juanra, si ho has posat bé. Jo trobo que per tu no tenia més confiança. Tema de confiança. M'explico. Tu jugues a que teva, tens tots, en aquest cas, diumenge passat van ser 21.000. Que estaven tot el rato amb tu, tots els partits, sense... igual quan hem estat 15.000, quan han estat 10.000, que tenies tothom ficat en el partit. I això en els jugadors ja és una motivació extra. Per altra banda, clar, quan vas a casa teva, fora de camp, no sé, t'ho de ball de les pistons, surt com més... També no és oblidat que jugues contra un rival. Que el seu rival a dintre seva també tenen les seves armes. Però bueno, que això, vist que ara en perspectiva, importància, sí, hi havia partits que s'haurien d'haver guanyat. Però no ho sé, en aquest sentit, jo li poso una nota bastant alta, però me quedaria aquest handicap. Entonces, creus que s'hauria d'haver treballat tal vegada un poc el tema a nivell psicològic del jugador? No, ni mucho menos, però... Me refereix més al tema de confiança de que jugues a fora camp, i en aquest sentit contra el míster tal vegada hauria d'haver ficat un poc més de branca sí. En aquest jugador, en aquest sentit, però no dir una paraula bé. Tu,
Tu, Pep? No sé molt bé per què ha passat això, un poc mal d'explicar. No? Jo crec que hem perdut molt descontrol de mig del camp, dels partits a fora camp. Crec que també a la plantilla m'haurà faltat un poc aquest altre centrocampista, que pogués rellevar millor en Salvar, dies que no estaven tan bé, o tal, per controlar una miqueta els partits. A fora camp, igual que falta un poc més de pausa, perdia la pilota molt aviat. Per què no passava que nostre? Pues no ho sé, gràcies a han jugat tan bé tot l'any que rotllàvem el rival, no? No necessitàvem controlar tant el partit per fer ocasions i tal. Hem estat el segon millor equip però bé, com a local. Se pot veure que ha costat molt a tots, de fet tots els grossos que hi ha, tots que han mogut són molt llant pel mat, o sigui, a tot costa, però sí que és veure que la diferència del Mallorca de local de visitant ha estat un poc sorprenent, ha estat molt gros. No pareixia el mateix jugador de vegades. No pareixia, no pareixia un altre equip. David? Com a local hem estat absolutament un rodillo, sobretot a final de temporada. El Mallorca du, crec que aproximadament 30 partits seguits marcant a Son Moix, la qual és una marca espectacular. Un rècord. Sí. Crec. I a fora en què va, doncs els 4 o 3 partits no s'ha fet cap gol. Imagina't. I el tema de fora, jo trobo que per un costat és un tema mental, no? Que lògicament pues, qualsevol jugador tenir la seva afició a prop li ajuda, però és que no, però arribar en aquesta darrera pilota que te costa arribar perquè estàs ofegat, si hi ha qualcú que te crida i t'esperona, doncs te fa arribar un poc més enfora. Però, per un altre costat, troc que han estat detalls. El tema de futbol d'èlit se sol resoldre sempre en petits detalls, no? I quan estàs jugant a fora de camp, si l'altre equip t'empeny o t'espitja un poc més descompte, i tu no ets capaç de controlar els aspectes del joc o pagues en derrotes, no? Derrotes doloroses. I després tu mires partits com per exemple els que van jugar dins Màlaga, van ser un equip molt potent. El Màlaga era un equip que té un nivell de joc alt i van ser capaços de guanyar allà dins. Jo no trobo que el Mallorca tingui mal nivell a fora, el problema és que li falta controlar millor els petits aspectes aquest del joc que li fugen i que fan que li marquin aquest gol que és definitiu, perquè a segona divisió, ja ho hem dit, no hi ha hagut grans pallisses en cap sentit. No, els equipos guanyen per un gol, exacte. I per aquí va la cosa. Jo, bé, de fet, coincideixo amb tu que els partits se resolen a segona divisió almenys amb petits detalls. Està com... Jo vull rescatar una frase que vaig sentir un dia de mon pare, que de aquesta segona divisió és una primera B. Sí, ja va estar a veure els equips, jo, si no vaig errat, només hi ha 4 equips. Hi havia 4 equips que no havien estat mai a primera divisió. Exactament. Entonces, el Golcón, el Reus, Rayo Majadahonda i un altre... Ai, m'ha fet a Mallorí. Senyora, targeta de moment ja en salvo. En tenim un 10 segons fora de la tertúlia. Sí. Ja tens un minut per pensar quin equip ho faltava. Pensa i després m'ho dius. Bueno, bé. Va, se fot el tio, se fot el sanit del món o què? Va, calent. Bé, amb això vull dir que res, que hi ha una igualtat molt bèstia. Les aficions es veu que poden jugar un paper molt important, la confiança. Després també va haver qualque vegada, crec que, no sé si ho trobeu vosaltres, una mica de sobreconfiança, tal vegada, en segon, quan duien ja una ratxa bona, hi havia un poc d'excés de confiança, qualque partit, després baixàvem a la realitat. Aquests temes són complicats de dur i bueno, jo crec que no poden posar moltes pegues aquesta temporada, no, ja et digo. Qui firmava al principi quedar els 2 o 13 sense passar massa pena, la veritat, ha estat un increïble. Somni fer realitat, increïble. Bueno, entonces, quin creus que ha estat el factor més important per tornar a la sèlit de futbol espanyol? En Juan Rancar està sent Juan Rancar. Començar ben claríssimament per l'entrenador i cos tècnic que tenim, que és espectacular. En Vicente Moreno, en Dani Pendín i tots els integrants d'aquest equip, que troc que li han donat una tranquil·litat en el grup, l'han sabut, diguem, treure de la pressió en els moments culminants de la temporada.
que han donat un estil de joc que no havien donat fins ara. El Mallorca segona fa 3-4 anys abans de descendir no jugava res. Ara el Mallorca juga futbol, té un estil de joc bastant clar, no? Que és saber-se defensar molt bé i anar construint el joc, treure el balon jugat, intentar combinar per arribar a dalt. De tant en quant també utilitzen el joc directe als contraatac. Però és una cosa que tenim clara després d'haver vist els 42, bé, 46 partits que ha durat la temporada. Això en altres temporades no passava. Per això jo li donc la màxima... Si he d'anomenar una cosa només de per què ha anat tan bé aquesta temporada, és el cos tècnic, sense cap dubte. I tu, Pep? I, bueno, i també, sobretot, la fam que han tingut aquests jugadors, saps? I de vegades, però és que els jugadors que tenen fam són els joves i no ha estat així. Tu mira, per exemple, en Salva, que ve de primera divisió, el tio que ho ha donat tot des del primer dia, fins i tot de segona B, i ha estat un equip, a part que un grup superunit, segur de molt bona gent, con gent que té un pot de primera mà notícies, i un vestuari espectacular. S'entrenador fantàstic, bueno, i també... El mèrit és la direcció esportiva, no? Que va fer un equip de segona B. Correcte. Que se va passejar realment i amb l'impuls que du i la dinàmica tan positiva, pues li ha donat per pujar primer, que era l'impensable. Jo no tinc res més que dir. El més que dir és que destacaria, com ha dit en David, també que el cos tècnic, en Vicente Moreno, cada dia tu el veies entrenar, tu el veies, anaves en els entrenos, anaves i el veies un tio... que en els jugadors que l'adoren i també destacar sobretot els seus ajudants, és una altra clave. Aquesta pinya que han format amb els jugadors i els jugadors entre ells, sobretot la família, formant com una pinya, això de la pinya ha quedat molt. Igual que es fa, per exemple, de personalitat com per exemple en Cisco Campos, que un líder d'això de vestuari, que antes no n'hi havia, antes fa... Antes de descens a segona B, que és el que hi havia. Faltava un líder. Estava mirant tots els personatges que hi havia. Tots s'amagaven. Exacte. O s'anaven de juerga a pajaritos. I l'aspecte físic també està molt important. Que va com a coach, enguany. Ho vull destacar. Enguany i temporada passada. En aquest cas, en Dani Pastor ha fet una feina... Bestial. A nivell físic, és que dius, els joves entrenar i dius, no, jo no estava cansat, ja. Jo, per el meu punt de vista, crec que el que heu dit un poc és el tema de que han fet pinya. Crec que han fet com una petita família de dins de lo que és l'equip. Són amics. I se demostra, i aquest dia, sense anar més enfora, el que dius tu, és a dir, s'ha notat també la mateixa... les celebracions. És a dir, jo, el dia de 700, el dia del partit del Depor, jo me vaig quedar una estona després que va ser la meva feina, em vaig quedar allà al camp amb ells i és que ho veies, és com una família. Ses al·lots, ses dones, uns sonics... I no com a igual, fins i tot els que no juguen, els que no juguen massa, també és contents, content de que n'hi ha que estan emprenyats. Ja m'estimes que no guanyi perquè... Basta veure sa imatge d'en Buena Casa, no? Plorant. Com una magdalena. Que pot jugar poc. Un gran jugador, m'ho pareix, un gran jugador. Sí, a mi me sap greu el que li ha passat aquest any perquè troc que té molta qualitat. Jo recordo un pare que se va menjar tots els partits de temporada que jo feia feina i arribava i que, hòstia, que Buena Casa, és millor que han duit. I és una temporada que he apuntat, però... Que usava molt les lesions, no l'han deixat. No l'han deixat. No l'han deixat. Idò, això, i després penso també que hi havia molt de jugadors que tenien ganes de reivindicar-se. Això mateix. De demostrar, per exemple, el tema Raillo i Lago, que van baixar a segona B, van aguantar... Tenen una espineta clavada. En Reina, també, que va venir a segona B. Bé, molt de jugadors que... Bé, és que basta veure que la majoria de vegades 7 jugadors dels titulars... Han estat de segona B. Eren els titulars de segona B. Sí. La majoria. I han pujat a primera. I després els jugadors que han vengut també... Han aportat. Han fet bon fitxatge. Sí, vull dir, però ja no només a nivell de qualitat i tècnic, sinó que el caràcter... S'han acoplat molt bé en el caràcter ja del vestuari. El que m'agradaria és saber la vostra opinió sobre... Segurament ha canviat aquest darrer any o aquests darrers dos anys, sobre la gestió realitzada per Maeta Molango i en Javier Recio des de la seva arribada
en el Mallorca, aquest procés, diguéssim, d'aquests 3 anys. Molango, vull separar dos aspectes, val? L'aspecte més empresarial, troc que és bo, que és molt ferm en les seves decisions. De fet, sé que pot tenir molt més patrocinadors que havien en classe, en Mansardà, en Serra Ferrer, etc. I l'ha fet créixer econòmicament, no? Per un altre costat, he de parlar, i aquí sí que seré bastant dur, en la gestió de l'afició. Prepara la targeta, Pep. Alerta, si són de dues ja estic expulsant, no? Bueno. No, no va per tu, no va per tu. Idò, bueno, aquí jo crec que en Molango, opinió personal, s'equivoca. S'equivoca perquè pensa que som clients i el futbol és distint. El futbol té un component emocional que no té en compte ell. Val? És veritat, dus una empresa, has de quadrar balanços, el Mallorca té un deute, hi ha una persona com en Sarver que és qui paga. Tot això jo estic absolutament d'acord. No? S'ha de mantenir el tema empresarial. Però una ditada de mel de tant en quant a l'afició troc que és necessària. En el cas dels partits de play-off, i ja venc fins ara, troc que se va equivocar en son obri el camp de cop. Sant Moix, en el darrer partit va tenir 21.210 persones o 120 persones i no se va obrir el camp de cop. Hi va haver coses multitudinàries i se veia claríssim que el camp havia d'estar obert de principi a la fi. No sé. Pens que per aquí s'ha equivocat. Tu, Pep, un altre dia contínuament s'ha de dir sobretot per resultats. I el resultat és que quan arribàrem aquí, l'equip era moribund de segona i, bueno, diguéssim, l'ataque de 300 de segona ve és molt grossa, no? El pitjor fracàs en els darrers 40 anys de la història. Correcte. Però jo crec que està saldada. O sigui, és a dir, estem a primera divisió, senyors. Com diu en David, estem a desafició, jo suposo que personalment m'indigna la manera que s'ha duit això. Estic esperant menys que farà l'any que ve, perquè ja de fet la campanya de socis, les darreres setmanes ja només podries anar a reconeix d'escorna, obligar la gent a anar a tribuna, no sé per què s'ha matat a l'afició d'aquesta manera. L'essència del futbol i del Mallorca són els aficionats. Absolutament. Podem... I en Teva sí que ho pot entendre. Un equip sense aquest no ho entendrà mai. Podran passar els directius, podran passar els jugadors. I nosaltres seguirem. Podran... els aficionats estiran allà. Quins futbolistes de la plantilla actual o inclús dels jugadors que han cedit en guany vos quedaríeu per afrontar la pròxima temporada? Podem començar per Juanra. Quins? Oh, tots? Jo me quedaria amb els pesos pesados de la majoria que han jugat. Des que s'han quedat, s'ho mereixen. Ara bé, és un equip que s'ha de reforçar. Però en lo qual, si s'ha de reformar l'equip, en aquest sentit, s'han de moure. Si hagués dit l'esportiu, haurà de moure-se bé. Intentar reforçar contra un centre de pista, que vull substituir en Salva Sevilla, perquè en Salva Sevilla té una edat, i ara se'n serà més en fora. Aquests darrers mesos se li notava una mica... que els darrers minuts anava un poc justet amb la benzina justa. Tots els que han jugat de titulars, han jugat molt, està claríssim. I llavors, en Xisco Campos, en Bava, que no ha jugat tant però que té la marinera, i Nat Don, aquests tres, troc imprescindible més que els que han jugat gaire tots els partits. I llavors està clar que s'han moren de reforçar, sobretot mentre que hi ha Ampi davant. La defensa, mira, que ja hi hagués firmat l'any passat, però per desgràcia, perquè ja en Estupinyà ja no hi podrà estar. I les temes porters, no ho sé, jo crec que, per exemple, Miquel, Pereira, en Stoikov, per exemple, en Buenacasa, aquests de l'Ota han de jugar. Si no han de tenir massa oportunitats, els haurien de cedir, perquè jo els dic molt de potencial a tots, però que són joves i han de jugar. Estic bastant d'acord amb l'opinió d'en Pep en aquest sentit. Me quedaria en els centrals sí o sí. En Franco Russo, que no ha jugat gaire, Ventura, tenir-lo un any a segona perquè cresqui podria ser una bona opció, ja que en Setlar se suposa que està, si no fitxat, a punt de fitxar. Després, laterals, aquí és on jo crec que anem un poc magres per primera divisió, sobretot a l'esquerra. Dependrà de què passi en Estupinyà finalment, si ha fitxat per l'Osasuna o si no ha fitxat. En Sastre m'apareix un lateral acceptable per primera. En Gámez també me va sorprendre moltíssim a segona, va tenir molt bon nivell,
francament, i ara això és a ciegas, un tiro a ciegas absolutament. Jo a primera divisió no ho tinc clar, me creen dubtes. Després basta que digui això perquè facin una temporada i jo estaria content i feliç de que passava. David, si no ho pot màxim, serà millor que parlo, recordo la IFA. Un jugador incombustible que venia de segona i que va donar rendiment. I li duien 50 a l'altre al dret i ell estava allà. I ell aguantava, sí. Pot ser, pot ser. Ara, ni el lateral dret i el lateral esquerre. El lateral esquerre en Estupiñán m'agradaria. Jo també. El mantendria. Estic amb tu. En Esdretà tinc certes dubtes. No vull dir que no puguin rendir, però tinc certes dubtes. Després, bé, el que ha dit ell, Pedraza, Baba, troc que està bé. Salva Sevilla, si té qualcú que el pugui substituir també està bé. Daniel Rodríguez, fonamental en aquest equip. Troc que ha de ser el buquer insignia d'aquest any, perquè físicament està platòric aquest home. Davantera, Nadon, és vera que romànticament és un jugador que jo troc que ha de quedar en el primer equip, tot i que no ha estat titular, però li dona com a plus, exacte, és com un Carlitos de quan surt d'una altra època. Va bé si se remitjora el camp o se buque. Sí, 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 mos aixeca tots. I el buc és defenses. I hi ha un jugador que no ha anomenat ningú avui, però també és un jugador que li vull reconèixer la seva feina, independentment d'haver tingut errades a manos a manos, que és Naridai. A mi Naridai va un partit que se va pegar, tio, una carrera de 30 metres i n'hi va treure 15 del seu rival. Balcadis, per mi era així. Va aixecar tot el públic i va fer que guanyéssim els partits. Jo el vull Naridai en l'equip. Sí, Naridai, gràcies també. Hombre, hem d'intentar millorar el que tenim. Això està clar, això és primer, això és una altra història. Evidentment. No, si mos basam en romanticismes, hombre, clar, no té per què anar bé. No, però jo t'he dit, per exemple, el de Nadon, perquè crec que no t'ho digui el millor per ser titular, però crec que és un tio molt vàlid. A primera i a on sigui. Ses bandes, en Lago és un jugador de primera divisió, tranquil·lament. Falta a Pantura un altre jugador, un suplent del Lago i un altre a l'altra banda. Un suplent per titular, que intentar que el més bo possible, que se peguin i que jugui. Està clar que en Vicente no sé què és ningú. És que veig que ho fa bé, jugarà. Bé, lo important és la competitivitat entre ells, que donguin el millor perquè no els hi llevin el puesto. Estic d'acord amb tu amb el tema dels laterals, de defenses, que crec que serà molt important, una feina molt important que té en Recio aquest estiu, és no patir en defensa de cara a primera divisió. I crec que els centrals estan ben coberts, està clar que hi haurà qualque reforç de central i tal, però els laterals de moment, si n'Estupiñán no queda, tenim feina. Hi ha feina per fer. Després, la mitja, també hi ha, crec que s'hauria embabat, extraordinari, jo crec que aquest lot o acabarà seguint titular l'any que ve, aquesta nova temporada, o tindrà més minuts que aquesta, això segur. I bé, no sé per què m'ensenya la targeta. Perquè jo recomano un bon central. Tu has dit un bon central, però aquest home és jovenet. Això mateix, molt estimat per l'afició, seria un revulsiu. A tots aquells que miren els demanen disculpes ara mateix. Acabem d'entrar un virus ara. Gent mallorquinista no se fa responsable de les opinions i els comentaris que se puguin escriure aquí baix. Per cert, poseu paus un segonet, subscriviu-vos, podem continuar. Bueno, t'has de subscribir, Tu estàs subscrito. Jo estic subscrito, per tant. M'he pegat uns palos de quota cada mes, que no veus. I tu estàs subscrito. Hombre, faltaria plus. Hombre, plus no, gent mallorquinista. Plus és un d'això de pago. Jo m'agradaria saber què pensau que podria passar en cas de que el Mallorca no aconsegueixi mantenir la categoria aquesta temporada. És molt teatre, rotllo. Vull dir, jo me refereixo a el que seria la propietat. Creus que continuaria la propietat? Jo crec que sí. Jo també. Jo crec que sí. Si no se'n van anar quan van treballar segona B,
En Cervera se va quedar. Se va quedar. Va quedar. Tots estic d'acord. Penseu que... En Pep en casa s'ha pronunciat. És que no ho sé. Pep, endavant. No, no sé. No sé què faria jo. No, no crec que perquè baixin se'n va i no s'estén que estaran. S'han cansat de dir que és un projecte a llarg plaç. Jo crec que hauríem d'anar que van, Xisco, però ja està que van tervir. I jo quan se m'acaba tervir és que no, no tenen paraula. No se li cal el combustible en aquest home. Bueno, pues, Juanra, Pep... Moltíssimes gràcies. David, ha estat un plaer compartir aquest temps amb vosaltres. Espero que heu disfrutat en la nostra companyia. Sí, sempre bé. Bé, jo suposo que farem més tertúlies. Espero tenir-vos aquí. Quan tu vulguis. Compartint un rato divertit. I unes pizzas que han estat de puta mare. Unes pizzas, sí, boníssim. No direm d'on som, però... Mos podem posar en contacte amb ells, igualment si mos patrocinen l'espai. Això mateix, això mateix. Jo tot el que sigui ingressat, mentre no sigui ingressat són espai. Ja. Bueno, i doncs, moltes gràcies i visca el Mallorca. Visca el Mallorca. Ja, podem fer una cosa, no? Vos de cridar la nostra amiga. Ah, sí, per favor. Ok, Google, ¿qué hizo el Mallorca contra el Deportivo de la Coruña? El domingo pasado el Mallorca jugó contra el Deportivo de la Coruña. El marcador final fue 3-0 a favor del Mallorca. ¡No!